Sense motiu. Sense motiu. Un podcast d'Ambra Projectes Culturals. Presentat per Sergi Pitar Garrido. Què he de dir del mateix? Un podcast. Un podcast presentat per Sergi Pitar Garrido. Apúntamelo todo eso. Bé, com veus, jo no em prepare res en absolut. És el que... Crec que sóc l'oient d'este podcast i he comprovat que no et prepares res. Sí, De fet, sol ocórrer... Vull dir, anem a dir-ho tot, tu eres el meu jefe. Sí, I així existeix una relació de poder molt clara. totalment. Clar, jo puc parlar lliurement, però sé on estan els límits. N'hi ha límits. No, No, la però clar. llibertat no és com una mare eterna. No. No. El que sol passar és que els jefes solen entrevistar al seu empleat abans de començar a treballar. Sí. I en el meu cas està sent al revés. És que nosaltres no som ortodoxes, ja ho saps. Ja. A l'hora de fer les coses no les fem bé. Bé, jo no dic que no ho facis bé, No, dic que ho fas diferent. Doncs Estàs molt fi, eh? Sí. Molt bé. et volia preguntar. A veure, comença. A veure, Sí. l'entrevista, clar, me la fas tu a mi. Bé, Però ara volia sí, preguntar-te, ara per sí. què has triat de convidat a Raúl Diego? Mira, jo vaig a dir-te una cosa, i vaig a ser-te sincer, val? Per favor. Més enllà de les conyes, que espero que facis un poquet de broma, No, perquè però això preferís... sempre ven més. Sí, però estar seriós també és un format que m'agrada. A mi m'interessa molt el format de comèdia. Això tot són llocs comuns, no? Dir que la comèdia és una cosa molt sèria, que té un estudi darrere i tal, igual. És veritat, Sí, val? sí, Però sí. m'interessa com a gènere, m'interessa moltíssim, perquè crec que és un gènere que està en expansió. Però, espera't, comencem pel principi. Comencem. Val? Vols que tornem a començar Raúl esta Diego. entrevista? Va començar per Soc tercera Raúl vegada. Raúl Diego. És que ja l'hem començat Raúl una Diego, vegada i què no, més? que Què no, més? que no s'ha gravat. Raúl Diego, què més? Vols saber... Ostres, és que Raúl Diego què més no és una pregunta fàcil. Perquè jo podria suposar que és el meu segon cognom, però Raúl Diego què més pot ser molt metafísic, això, eh? Pot ser molt profund. Raúl Diego què més? Raúl Diego s'acaba ahir, pot ser, saps? És profund, és profund. Pot ser no va més enllà. Montaner. Molt bé, acabem de pujar a la superfície. Sí. Tu et dediques a la comèdia. Sí. Qui eres tu? Jo... Aquesta pregunta quasi que és pitjor, eh? Tiraré pel camí fàcil. Soc còmic. Vull considerar-me còmic de stand-up, tot i que no és l'única disciplina que m'agrada treballar. Perquè crec que, tot i que l'stand-up és com la vessant més pura de la comèdia, per a mi, crec que és el lloc on et pots trobar més directament amb la pròpia comèdia, perquè no n'hi ha cap barrera, no n'hi ha una edició, no estàs... no sé, veus directament al públic, és on més te la jugues. Per a mi és la comèdia més pura que pot haver. Per tant, m'agrada considerar-me això. Tot i que també treballo per un programa en el que estic super a gust, com pot ser Pròxima Parada. Ja ho sé. I realment tot el que he treballat és això. He fet stand-up i he treballat en xarxes socials. He fet alguna coseta també, sobretot en l'època de la pandèmia, quan semblava que havíem de fer coses per a xarxes socials necessàriament. I és un format que no és el meu, perquè crec que, com tu dius, hi ha molts canvis últimament en el que és la comèdia, i crec que en aquest sentit pot ser a l'stand-up es pot quedar una mica enrere, o pot ser evoluciona i es manté. És una cosa que jo no estic segur. No vaig a solucionar-te-la perquè no sé si té futur a l'stand-up clàssic com a tal. Però a veure, sí, has obert molt... És que n'hi ha molts, has obert moltes molts finestres melons. ahí, sí. Anem... Una per una. Tu eres jove, quants anys tens? Jo en tinc 24. 24 anys. Pot ser, quan s'escolta aquesta entrevista, en tindré 25. És Perquè es complisc Probable. en 2 setmanes.
Dos y pico. Ja et dic jo que és molt probable que sí. En 24 anys pots dir que et dediques professionalment a la comèdia en València i majoritàriament en valencià? No. També en valencià. De la mateixa manera que en castellà. M'agrada en valencià per una qüestió de comoditat, en primer lloc, perquè és la meva llengua, a la vegada que també per una qüestió de que és activisme, no? És una consciència política, i també es fa política sempre que es faci qualsevol discurs en valencià en el context en el que vivim. Però no majoritàriament. Quan mig ho faig en una llengua i quan mig ho faig en una altra. Val, i quan diguem que et dediques a la comèdia, a banda de treballar en un programa, a banda d'haver fet guions, haver treballat en altres programes, fas stand-up, t'enfrontes directament amb el públic en una escena de l'stand-up de comèdia en la ciutat de València, que no és que siga una cosa per tirar coets, però que no està malament per al que era. Depèn de què et referisques. Quan parles de l'escena, parles de l'oferta de comèdia o de la demanda? De les dues coses. De les dues coses. Perquè jo crec que en València existeixen probablement dels millors còmics que n'hi ha en l'estat espanyol, per al meu gust. No dic que estiguen els millors, dic que alguns dels millors es troben en València. I... Noms. Diego Barea, Patricia Espejo, tot i que ja pues, està també en Madrid i dona com eixe vot, etc. Però Patricia Sornosa, Simó Martí, Edu Santamaria, també està treballant en Apunt. Per a mi són noms que són de les millors còmiques i còmics que n'hi ha en l'estat. Per tant, crec que sí que tenim aquesta part de l'oferta més que superada, sobretot per al percentatge per a la quantitat de còmics i còmiques que n'hi ha. Crec que molts i moltes d'elles són brutals. A la vegada, en quant a la demanda, crec que estem a anys llum respecte a ciutats com Barcelona o Madrid, que és el més proper, saps? No anem a comparar ja de fora. Però en Barcelona i Madrid, a banda de que existeix molta més estructura a l'hora de que n'hi ha associacions, grups de còmics i còmiques que porten molt més de recorregut. També existeixen estructures com pot ser TV3 o totes les productores, etc., que pot haver en Madrid, que donen moltes més oportunitats a comedians que les que es poden estar donant així en València. En aquest sentit, crec que s'haurien de donar més a còmics i còmiques, perquè jo crec que sí que pot generar-se aquesta demanda. El problema és que no s'entrena. En Barcelona, a poc que isques en TV3, la gent passa a conèixer-te i omplis teatres, etc. Així, no només és que no existeixen tantes possibilitats, sinó que l'altaveu mai és tan gran. Això el que genera és que és una falta de cultura per part del públic d'anar a veure comèdia, d'una tradició d'anar a veure monòlegs. No és tan comú així, un dimarts per la vesprada, o un dimecres, un dijous, anar a veure un show, un open de comèdia, per exemple. I això es nota no només en la quantitat de gent que pot haver en un open així, o per a que puga tindre certa recurrència i puga mantindre's, sinó també en com reacciona la gent al públic, i sí que existeix una diferència quan dic reaccions, dic riures. La gent en un monòleg es riu més en les grans ciutats on existeix tota aquesta cultura i aquesta tradició de veure comèdia que en València, que és el que conec sobretot. Segurament en altres ciutats pot passar una cosa semblant. I això crec que ocorre per aquesta falta de compartir engranatges entre el que pot donar-te possibilitats i els propis còmics que puguem tindre certes estructures que faciliten tot això. Vols dir que el pas natural que hauria de fer un còmic valencià, del País Valencià, que vulga prosperar en la comèdia, és passar primer per ací i després
anar a Madrid, anar a Barcelona, anar a llocs més grans, vols dir que... Tant de bo no fos així, no. Jo, de fet, Però ho és. no note una... Sí, pot ser. A veure, jo és que no sóc exemple de res perquè la meva ambició tampoc és com massa gran. És a dir, jo estic còmode fent el que faig perquè tinc suficient. Ara bé, també em pica una miqueta la curiositat de veure com seria veure que n'hi ha que de veritat n'hi ha moltes possibilitats, no? Veure al final la teva professió en la mesura més enllà de que siga més vocacional o menys, que crec que en aquest sentit pues, sol ser una miqueta, com qualsevol disciplina artística, veure que pot evolucionar i que tu pots evolucionar amb ella, està guai, per tant, també. Per tant, crec que si et quedes en València et pots trobar limitat en quant al teu desenvolupament. Una altra cosa és que vulguis o no queda't ahí. Jo no dic que hagin d'anar-se'n allí ni res, però sí que et trobes limitat. Jo, per exemple, fins ara almenys accepto aquesta limitació. No sé si en un futur l'acceptaré o no, i n'hi ha còmics boníssims que prefereixen tindre aquesta limitació i viure en València. Com prepares tu això? Com prepares un espectacle? Quines coses són les que fas? Tu i suposo que molts, com que estan en el teu cas. Doncs, generalment, repassant el text que he estat preparant durant mesos. Durant mesos, per si, no sé, suposo que saps com va, però el que solem fer els còmics i les còmiques és anar a provar a un exam de comèdia, a un open, en el qual normalment sols tirar al FEM el 90% dels acudits que has escrit. I l'altre 10% és el que vas reescrivint fins que se te queda una cosa a apanyar. Eixe conjunt de coses apanyades és el que després s'anomenem monòleg. I, per tant, com afronta el monòleg? Repassant una miqueta. Més o menys el recorde prou bé tot. Vull dir, se me queda molt bé una vegada l'interprete, per dir-ho així, en un escenari. L'escenari fa que te'n recordes molt bé. Tu suposa que no te l'aprens tant de memòria, sinó que vas com per mòduls, no? per trams. Sí, per blocs. Per blocs, exactament. Així parle d'això, així. I pots allargar, estirar segons clar, si veig que un bloc, tot i estar aprovat, no funciona, doncs puc botar-me 4 acudits que tampoc passa res, és una cosa a la que ens hem d'acostumar molt els còmics i les còmiques, que és a esborrar acudits, perquè moltes voltes els agafes carinyo. Vull dir, al final és la teua obra, per dir-ho així. Conta'm l'acudit que menys t'ha funcionat i que tu més carinyo el tinc claríssim. No sé, crec que mai l'he sabut formular suficientment bé, perquè a mi el concepte no em disgusta. No és el millor ni res per l'estil, però és un en el qual parle de Juanjo, que és un cosí de ma mare, que té diversitat funcional. Juanjo té diversitat funcional. I sempre, com que ell ha de portar les mans nugades perquè s'autolesiona. I l'acudit, és que no vaig a contar-lo bé perquè l'he provat de 20 maneres i ninguna m'ha funcionat. Però vaig a com explicar-te la idea. És que clar, ell tampoc parla perquè emet sons únicament, no parla. I l'acudit va una cosa així com que a casa li han intentat explicar o li han intentat ensenyar llenguatge de signes, perquè com no parla, que pugui comunicar-se a través de llenguatge de signes. Però l'única frase que ha après a dir és modie a mi mateix, perquè es pega. Vull dir, quan està parlant llenguatge de signes, s'està pegant. Doncs... Sí, no, veig per on vas. Clar, és la idea, tio, però mai he aconseguit que funcione. Això és difícil de filar. És que, mira que he començat contant a l'acudit dient que l'estimem moltíssim, que jo de veritat que és una persona a la que estime, perquè és una persona real, i com donant-li com cert... Saps? Com que no ho faig des de la maldat, este acudit, ni res per l'estil, dic, és que a veure si és per això, perquè empatitzen amb ell, saps? Estic explicant tot, potser empatitzen i després no fa gràcia que enclave amb ell. Per tant, és com, no, sempre, Nadal, tot, estem en família, jo de veritat que l'estime molt. I no funciona.
potser és que no sóc suficientment graciós. Vull dir, jo no. A mi m'agrada transitar. Jo vull ser graciós. No cregues Vale. que jo estigui intentant no ser graciós. Vale, no estàs eixamplant els límits de la llibertat d'expressió. No, jo intento ser graciós a partir d'idees que m'agraden. Una altra cosa és que les idees que m'agraden puguen agradar o no al públic. Això també és una cosa que intentes capdellar. Intentes que existisca certa sintonia entre el públic i tu. No, però anem a veure. N'hi ha... no vaig a parlar-te jo de gèneres de comèdia perquè tu el sabràs No, parla. molt millor que jo. No cregues. Molt millor que jo. Però hi ha moltes maneres de fer gràcia. N'hi ha qui fa jocs de paraules i es basa una miqueta en per això, en fer els jocs de paraules i tirar... tu intentes fer gràcia posant en una situació incòmoda a l'espectador. La incomoditat és el format possiblement que més haig treballat. Sí. Sí. A mi m'agrada. M'agrada, però Però no eres representatiu. Però entenc, entenc que cal tindre una visió de la vida d'un mateix molt oberta i molt tranquil·la per a poder-te posar en aquesta situació d'incomoditat i riure de tu mateix per haver caigut en la incomoditat. És més complicat, està clar, vull dir. No. Però és, és no sé si el format que més natural m'és. Si jo no intente treballar una altra cosa, jo sé ser incòmode. Jo, quan faig monòlegs, sí que trie habitualment els temes que vaig a tractar. Però, per exemple, així en la ràdio no els trie tant, en referís. És un format diari. Aleshores, tria el tema sobre el que vaig a parlar i després el tema evoluciona en acudits. Ho parlava justament l'altre dia amb un amic que em va comentar que en una entrevista no sé qui va escoltar que en un format diari no sé quina persona, perquè no crec que ni me la va dir, rebutjava molts pocs acudits. No? Normalment, quan tu estàs escrivint per a més, no sé, per a mitjà termini, n'hi ha molts acudits que et tires al fem. En un format diari és més difícil perquè se t'han d'ocórrer més quantitat en menys poc temps. I és cert que acudits en tire poquets al fem, exceptuant els que ja he repetit, els que ja he fet fa 4 dies, o un format molt paregut, intenta que siga una mica diferent. Escolta, n'hi ha referents molt xulos actuals de la comèdia. Jo et diria que per a mi un dels més intel·ligents, i no ho dic de broma, bueno, ja ho sabreu, els que em conegueu. A mi Ignatius Farray em sembla un humor molt ben pensat i molt intel·ligent, i molt guai, molt guai. Em sembla que té, que és com la comèdia d'alguna manera innata, però alhora té un rerefons, però que inclús filosòfic. I a mi m'agrada prou. Quin seria a qui tu seguisses? Qui dius, acaba de treure una cosa nova, no m'ho puc perdre. Crec que estic d'acord amb tu. A mi el còmic que més m'agrada en aquest sentit és Ignatius. Perquè crec que ho té tot. No li falta, no sé, pot ser algú, dius, bé, els acudits són intel·ligents, però després en l'escenari, no, o sigui, Ignatius es menja qualsevol aspecte. És ràpid, és intel·ligent, s'ho prepara una barbaritat, a la volta sap improvisar, tot i que el que fan no és improvisat, ho té tot. M'agrada molt i també va una miqueta, és com el que deies, no? Que és la part contrària a Ignatius, m'agrada molt Iggy Rubin. I crec que és completament el contrari. És la precisió de cada paraula, cada frase, com l'estructurar per a que després tot encaixa en l'últim remat. És com que, és el que tu deies, construïs la comèdia per arribar a ella i en el cas d'Ignatius és al revés. És la comèdia qui li arriba a ell. Crec que ell de fet ho diu, que ell quan ha intentat fer comèdia dient, vull potser denunciar este tema. Potser en el seu text té certes denúncies, no? Socials, el que siga, però quan ell ha intentat arribar ahí és quan no ha sabut, quan ha fet mala comèdia. A ell sempre, el que comenta és que a ell la comèdia li ha d'arribar
pot ser com és, tot això del tema de el bloc este de Wikileaks i tot això, el que hi comenta és que ell anava en un tren, se li va ocórrer la idea y a partir de ahí pegan-li voltes, és com el padre, que la hija que le dice al padre, lo de Wikileaks. I és una idea que li va vindre i vas començar a pegar-li voltes. No volia denunciar que o volia fer una reflexió sobre que tot i que estiguen passant coses supergrans en el món, hi ha un home que no s'entera perquè té el seu propi món i està com fora de tot allò. Ell no intentava donar un discurs concret. Simplement li va vindre la idea, li va arribar en aquest sentit la comèdia, que el que comenta és que no que seria presumptuós intentar arribar a la comèdia, no? Parla de la comèdia com si fos això, un nen superior el qual ha d'arribar-te a tu i no has d'arribar tu a ella. Però sí que n'hi ha còmics que ho fan al revés. Sí, això anava a dir-te. Sí que n'hi ha còmics que ho fan al revés. I Guy Rubin és el cas que crec que és el més paradigmàtic. A banda és un estudiós de tota la comèdia americana, és d'estos que li preguntes i diu, sí, no, sí. perquè en el show del 73 aquell va dir... Sí, el realitzador sí. de l'especial de tal persona s'ho sap tot. Sé que esta és una pregunta molt manida, però no em parla de dones. Ara n'hi ha... Jo n'he mencionat a dos, si serveix com a veure, quota feminista. Per això t'ho anava a dir. No, bueno, no tant feminista, és que jo crec que ens estem perdent una part important de gràcia o del món per obviar. És com si només es taparem un ull només per a veure el món. Pues, si destapem els dos, millor. Què penses de totes, pues, estirando el chicle, totes aquestes noves còmiques que estan una miqueta arrasant, una miqueta. Crec que en tot això de les dones i la comèdia, de les millors còmiques i còmics vull dir, són dones, no n'hi ha discussió. Però sí que crec que existeix certa retroalimentació, o ha existit històricament certa retroalimentació, en què si les dones mai han tingut cap tipus d'oportunitat per al mateix nivell que els homes, em referisc, és normal que el públic no concebira ser espectador o ser consumidor de l'humor fet per dones, que segueix sent humor, no és humor de dones ni res per l'estil, és humor com qualsevol altre, no ha de ser humor feminista necessàriament, és humor i ja està. Però crec que existia aquesta roda. I crec que en certa mesura, per a alguns sectors, doncs malauradament continua existint. És com, no sé, gent pot ser que és més aliena a la comèdia, els seus còmics preferits doncs pot ser són Goyo Jiménez, Leo Harlem i no sé, tres d'estos, saps? Per què? Vull dir, jo no els culpe de que siguen els seus còmics preferits o de que no troben tant d'humor en les dones si no han existit possibilitats de que hagin pogut accedir a conèixer l'humor que fan les dones. Sí. I crec que és un poc l'explicació del que pot ocórrer amb això. Al principi dels Late Nights, això ho vaig escoltar en una sèrie documental que s'anomena La història dels Late Nights o alguna cosa així. Molt adient, sí. Clar, parlava sí, de què parlava? No eren originals en el títol. Doncs parlava de que en el Tonight Show i tot això, no sé si era concretament en The Tonight Show o en uno d'estos dels anys 50, de quan van començar, havia... Com era... Quan van començar els Late Nights, es va fer per omplir un buit que ahir no havia res. A la tele no havia res. En Estats Units van començar a fer Late Nights i podien fer el que volien en aquests Late Nights. No era com un prime time en el que tenies tota la responsabilitat de que la gent ho està veient, de que poden veure-ho, si inclús una miqueta abans poden veure-ho xiquets, xiquetes, etc. En els Late Nights no. Aleshores, el que pots veure d'aquella època em sembla super transgressor en quant a comèdia, ja no parlo de gènere i tal, però en quant a gènere també havia dones que tenien un paper protagonista precisament perquè no ho veia ningú. I quan es van començar a popularitzar els Late Nights, està clar que els presentadors i tot, però sempre sí que havia contingut de dones fent comèdia. Però quan es van començar a popularitzar, el que va ocórrer és que van deixar les dones més enrere
perquè ja era un contingut que la gent veia i que Entenc. clar, aleshores no podia estar fet per les dones. Entenc. Per tant, sí que s'han fet coses per dones, però sempre se'ls han estat tallant les oportunitats. No vull quedar d'aliat i tal, com aquest tal, però el que es puga fer, crec que s'ha de fer per donar oportunitats. Donar oportunitats tampoc significa que pel fet de ser dona ja tingués valor, perquè això inclús ho puc veure masclista, saps? Crec que en el moment en el que li dones no sols oportunitats, sinó que li dones tot a una persona pel fet de ser dona, crec que estàs infravalorant-la. Per tant, en qualsevol sentit, no? No només en comèdia. Aleshores, jo el que intento fer, en la mesura, jo tinc, crec que, cert marge de maniobra com a home que sóc i puc cedir part dels meus privilegis, etc. El que aconsegueix fer, ara parles, no tingues tanta pressa. El que aconsegueix fer és, per exemple, en un Open que porta a dimecres alterns, de les dones que s'apunten que tinguen prioritat a l'hora d'acabar els llocs. Si n'hi ha 5 llocs i s'apunten 5 homes i després 3 dones, si l'ordre és per ordre d'apuntar-se, primer entra l'ordre de gènere. Per una qüestió de que tinguen, en la mesura del que es puga, perquè tot i això sí n'hi ha moltes barreres, les oportunitats d'arrencar, que també és molt comú que continuen arrencant molt més homes que dones. I sí, triomfen i són genials moltes còmiques, però a la vegada, com en molts oficis, està molt masculinitzada la comèdia. Tenia algun acudit sobre això, sobre que les dones mai... Però tampoc... És que és molt nou, no, tampoc és un acudit, és una cosa que se'm va ocórrer l'altre dia, és que les dones, a diferència dels nazis... Ja es comença bé. Com que les dones mai havien fet cap atemptat. Mai havien fet. I ahir incloïa alguns acudits que, per exemple... Incloïa no, perquè mai ho he fet en algun Open, però són idees. Que, clar, ahir són acudits que se'm poden ocórrer i inclús alguns m'agraden, però alguns són masclistes. Ojo, Clar. Atenció. Aleshores, ahir, quan se m'ocorre una cosa d'estes, normalment el que faig és rebutjar-la, perquè no m'agrada aquest tipus de comèdia. Però altres voltes jo puc ser una persona mitjanament cabuda i dir, ostres, és que la guita està bé, saps? I potser no és cosa de jo censurar-me a mi mateix, sinó de buscar com pot encaixar aquest acudit. Clar. Pot ser si no sóc jo el que el diu, o pot ser si el que es riu ja el del públic passa a ser el masclista. Vull dir, intente fer comèdia no sobre el propi acudit que pot estar ahí, sinó tractar el tema del feminisme i del masclisme des d'una altra perspectiva. Está ahí la paradoxa del funeral, ¿vale? Entonces, tú estás en un funeral, de repente se t'acut una broma molt, molt graciosa. Clar. I què fas? Dius, no és el moment ni el lloc, però és que em pot, la broma, és que no puc deixar passar aquesta oportunitat, perquè és que és tan graciós. Clar, a veure, pues, suposo que també depèn de qui li la contes, és que depèn, no és una qüestió de blanc o negre, saps? Pot dependre de si la contes el que està plorant i això va fer-lo plorar més, o si el que està plorant això va fer-lo riures. Pots intuir-ho, pot ser, saps? Si tu creus que va millorar la situació, si va empitjorar-la, perquè la comèdia no és tant de que tu tens una broma i vull clavar-la, va més de si vas a millorar el silenci, no? Si vols dir així, sembla molt de frase d'estes de tal, Sí. però crec que la pregunta té molt a veure amb els límits de la comèdia. No, en absolut, amb els teus. I crec que és un tema que estava super manit, no? Però els meus concretament. Clar. El meu... que faig a riure.
és que si fa riure, per a mi val. Dins de certes... El límit és ixe, si no fa gràcia ja ha Clar, passat el límit. però dins de... És cert, dins de certa... no sé, de certa ideologia o de certa personalitat que jo tinc. Si l'acudit fa riure, però no, jo mai el contaria, vull dir, no sé, per posar un exemple, Leo Harlem, suposo, perquè mai he tractat amb ell, però sembla, pel que he vist, que és un còmic que fa riure a molta gent i que és molt bo, però jo no contaria els seus acudits. Per tant, si l'acudit forma part d'un acudit que jo, que tinguera sentit que jo el diguera, ahir el que la Clar. comèdia em porta. És que ixa és la pregunta era ixa. Tu imagina't que et contracten en un programa on has de fer acudits tipus Leo Harlem o has d'escriure acudits per a jo què sé, Bertín Osborne, però que li facin gràcia ja d'ell. Sí. Val? No ho sé. Tu diries, mira, sí, és un entrenament bé, vaig, tira avant, és comèdia, A veure, doncs... o diries, mira, no, perquè la comèdia també és una manera d'enfrontar la vida i és una ideologia i la meua és diferent. Pues suposo que depèn de en quina situació em trobarà jo. Vull dir, al final, per a mi la comèdia també és un ofici. Per tant, si tu eres actor i de sobte has de treballar en una pel·lícula que tu consideres que no és del teu estil, però va donar-te diners, mentre no, jo què sé, mentre Mentre no no siga alentares porno el la pel·lícula. racisme o mentre no fora masclista o certs límits que jo puc arribar a posar-me, jo soc una persona d'esquerres. Per tant, no faig humor polític, és a dir, sobre política, però el meu humor parteix d'un punt de vista, com el de qualsevol persona. És com la dona que fa humor, però sense fer humor feminista, és humor feminista, perquè parla des d'una concepció de la igualtat. Doncs jo sóc una persona Exacte. que sóc d'esquerres i això no vol dir que no faig humor contra l'esquerra o sobre l'esquerra, etc. De fet, riure-mos de nosaltres mateixa és una de les coses que més he treballat, riure concretament de mi mateixa. I sobretot, pues, n'hi ha molt ahí dins de l'espectre polític. Però, més enllà d'això, el que vull dir és que jo faig humor des d'un punt de vista. Fora d'aquest punt de vista, si no és per a mi i és per a un treball, mentre, a no ser que tinguera molta fam, mentre no haguera... Vull dir, si puc prostituir-me el menys possible, millor. Val. És que precisament això era... Però és un ofici, vull dir, si has de fer humor doncs més, no sé si caspós, però més mainstream i que són acudits molt tal, que és el que et demanen, doncs podria fer-ho. És que, clar, ahí està el fons de la matèria que volia contar-te, que volia preguntar-te i contar-te. És que compartim periodistes i còmics una cosa, i és que treballem amb... Quasi em caig de la cadira i haurà pogut ser el moment més el divertit. millor moment del podcast. Però en aquestes cadires en les que estem... Sí, sí. El que és estrany és que mantindre's bé. Sí. Doncs dic que compartim que treballem en una matèria prima que és la llibertat d'expressió i és un dret fonamental. Vull dir-te, per això te deia que fins a quin punt no és el límit de l'humor en general, sinó fins a quin límit. Jo, a lo millor, com a periodista, tampoc faria o donaria cobertura a certes coses i a altres sí. O sigui, simplement el triar acudits, triar notícies, triar, escaletar, contar qualsevol cosa ja doncs és molt semblant. És un punt de vista davant la societat, no? I davant clar, Sí, és la línia editorial, no? Al final. Efectivament, i això és inevitable. És inevitable. Tu ara mateix estàs treballant per a la ràdio pública. Sí, tampoc és que m'hagin dit molt, però sé que per ser la ràdio pública, per ser un magazín de vesprades, n'hi ha uns altres... I és totalment, vull dir, no per ser humor negre, jo estic molt còmode en l'humor blanc, també. Escolta, t'han furtat algun xiste? De repente has anat per ahí i esta broma era meua. No. No.
I si, A i veure, si, passa molt... És I que si passa... passara, et sentiries afalagat? Vull dir, de dir... No, o sigui, tot al contrari. Sentiria que... O sigui, és que, a veure, passen coses. Ara et conto. Moltes voltes passa que tot i que no m'han copiat un xiste, ni jo l'haig copiat, crec que mai n'he copiat cap, ocorre que sobre un tema acabem arribant al mateix lloc diferents còmics. Aleshores és com, val, és un acudit, si no igual, molt semblant al que hem arribat, i jo estic segur que hem arribat perquè al final la comèdia tampoc, no dic que estiga tot inventat, però n'hi ha coses que sí que estan inventades i són les que utilitzem. Aleshores, si arribem al mateix lloc, és molt probable que simplement hagin agafat el mateix camí. No sé què... Vull dir, sí, però si me'l copien... No, crec que em fotria una mica, ja està. I quan és un acudit que hem arribat al mateix lloc, ahir sí que dic, ostres, doncs he sigut jo el que he fallat. Perquè si una altra persona ha arribat al mateix lloc, no és que hagi fallat, però és que l'acudit no era tan bo. O no era... Un acudit... Tan original, si vols. Clar, no és tan original. Si és millor per a mi quan menys te'l pots esperar, és un poc com funciona la comèdia, no? Senta uns patrons i després tu trenques aquest patró. Pot ser un trencament molt fàcil, els jocs de paraula són totalment legítims, però són fàcils, i no són pitjors per això, però són fàcils. Si tu t'ho has rebuscat més i tot i això n'hi ha una altra persona que ha arribat al mateix lloc, dius, ostres, doncs pot ser haver hagut de pegar-li una altra volteta i que una altra persona no haguera arribat al mateix lloc que he arribat jo, sent jo una persona diferent, que crec que haguera pogut donar-li potser una personalitat diferent o haver aconseguit que l'acudit tinguera una personalitat pròpia. Què faries així en la televisió autonòmica? La tancaria, tio. Molt bé, ja ho tenim tot. No, per a res. És el que et deia. Crec que en TV3, per exemple, es dona molta més visibilitat a qualsevol tipus de comèdia. Faria... En quant a comèdia parles, faria contingut... Possiblement... És que soc, mitjanament clàssic en aquest sentit. M'agradaria veure un late night, una cosa semblant pot ser el que es feia amb assumptes interns, i aprofitant, que això és una cosa que a vegades he parlat, aprofitant que Apunt no és líder d'audiència ara mateixa, fer un contingut una miqueta més transgressor, una miqueta més arriscat, no? Que poguera arribar... És que m'estàs fent una foto, tio. Sí, és que jo no sé concentrar-me. He d'aprofitar. Escolta, però... estic d'acord amb tu, eh? Sí, vull dir, aprofitaria per a fer contingut que picara una miqueta més. Exacte. Saps? Que no fora una bassa d'oli. Crec que s'ha tirat molt, no només en Apunt, sinó en general en televisions i coses així, de fer basses d'oli, perquè és la cosa menys arriscada que pot haver, la cosa que menys problemes et pot donar, i a vegades el que ocorre és que no es fa comèdia com a tal, sinó que es fan coses simpàtiques. I aquestes coses simpàtiques acaben sent, pot ser no tan divertides com podria ser un programa... Anodines. Sí. Passen i ja està. Sí, ja està, però passen, no tenen... Però en passa mulla. Però no ja tenen està. pes, no tenen... No es queden. Crec que moltes voltes també això depèn, i no sé com funciona a Punt perquè fa 2 mesos que estic en pròxima parada, però moltes voltes el que sí que conec és que quant més llibertat li deixes als que creen els continguts, als còmics, als guionistes, després el programa funciona millor. I això ocorre tant en la Resistència, que crec que sí que tenen cert... perquè he parlat i tal, sí que tenen certa llicència a l'hora de... prou llicència a l'hora de decidir quins acudits entren, tot i que sempre n'hi ha límits per ser la tele, però sí que n'hi ha prou llicència per part dels guionistes i té èxit, de la mateixa manera que fa anys podia córrer amb Sé lo que hicisteis.
Escolta, fer comèdia en valencià t'ha obert portes? Mira, justamentet, fa una setmana i mitja vaig eixir abans d'ací, de Proxi. És que dic així perquè estem gravant-ho en Sí. Apunt. Sí, una miqueta... No sé si això ho podia dir. Una Sí, miqueta... no? com Sí, si acaba de foren fer una foto. dos polissons. Sí. Ja, però ningú... Per la foto algú podria pensar que estem, En no un sé, estudi. en un barracó... Val, doncs ja està clar, això és Bé. detalles. Estem aprofitant-nos dels estudis d'Apunt De per a fer recursos. coses personals Efectivament. d'una persona que bé, treballa així. Doncs, bueno, vaig intentar encaixar la veu per a que ho pogués pillar en l'anterior. O no passa vinga. res. No, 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 me no passa si total. Si no, Val, això només és... clar, anava a dir-ho, no ho escolta ningú. Quina era la pregunta? Valencià. Valencià. Ho parlava l'altre dia, que vaig eixir abans del programa, per anar a una... No sé, vam fer com una aquelarre pancatalanista sobre l'ús del valencià en les xarxes. I clar, jo vaig traure la qüestió del valencià com a eina al final també utilitarista, de que pot obrir portes i que no ho veia. Però clar, com que allí comentaven que no, que al final el valencià és la nostra llengua, que no l'hem de tindre esta visió tan utilitarista o tan capitalista d'intentar monetitzar el que estem fent per a que si ho fem en valencià pugui donar-nos beneficis, etc. Però més enllà de tot això, jo crec que sí que a mi almenys m'ha obert portes i crec que sí que obri portes. Difícilment va tancar-te-les. Jo, mira, sobre això em passava una cosa. Jo soc una persona molt insegura, en general. I ocorre que quan jo vaig començar fent monòlegs, doncs clar, era molt insegura en qualsevol cosa. Una de les coses era que jo, quan no feia riure, perquè vull dir, jo quan vaig començar, com qualsevol persona que es comença, era roïn, no tenia cap formació. Qualsevol persona que es comença roïn. Pots tindre més tables o menys, però n'hi ha voltes que no fa riure i això ocorre al llarg de tota la trajectòria. Doncs jo, quan no feia riure, m'afectava molt més que quan no faig riure ara. Ara faig una miqueta més riure que abans, però també n'hi ha moltes voltes que no faig riure. Comenta. No, perquè ho faria per la broma i, Ja, sí, no, sí. I vull saber on vols Aleshores, a mi el que m'ocorria en això del valencià era que jo pensava que, clar, la comèdia, i en això tenia raó, no? La comèdia no és com la música, en la qual si tu no coneixes la lletra de la cançó o no entens el que estan cantant els Beatles, pot agradar-te igual. No necessites... sona bé, saps? I me la poso de fondo i porto escoltant-la tota la vida, però no mai sé què han dit. En la comèdia és diferent. Si tu estàs escoltant un monòleg i no entens una paraula o no entens una frase, és més susceptible de que no puga fer-te gràcia alguna cosa en concret. Per tant, és com, d'acord, estic actuant davant d'un públic divers i a mi el que m'ocorria és que dic, hòstia, jo sóc una persona valencianista, és la meva llengua materna, etc. Però a la vegada jo estic molt insegur. Si damunt afegim la cosa de que n'hi ha persones que potser no ho entenen al 100%, jo el que necessitava era que ho entengueren al 100%. Això al final, el que m'he donat compte, i no crec que fos difícil donar-me compte, però el que m'he donat compte és que no corre així. Vull dir, que no vaig entendre serà una cosa molt, molt minoritària, pràcticament residual. Generalment ho he fet en valencià a llocs on la gent no entenia valencià i m'han entès igualment. Vull dir, que no és tan diferent la llengua, ni estem en un lloc on la gent tampoc l'entenga tant. Per tant, jo tenia aquesta inseguretat i després m'he donat compte de que no. El valencià, per tant, m'ha tancat portes en cap sentit, me n'ha obert. Probablement, si jo no haguera fet cap tipus de contingut en valencià, jo no estaria treballant en la ràdio pública valenciana. Pues probablement. O sigui, estic prou segur. Probablement. El primer que vaig fer en mitjans audiovisuals, a banda de xarxes socials, era lo de Castelló que t'he dit. Em van dir que ho podia fer tant en valencià com en castellà i jo sabia que el que més enllà de perquè ho preferira, perquè en aquell moment ho preferia fer en valencià per una qüestió de comoditat i que m'avellia, perquè és que em pega molt per lo que m'avellis en aquest moment, però m'avellia fer en valencià, a banda sabia
tot i que no ho vaig fer tant per això, sabia que podia obrir més portes. Però en aquest moment, vull dir, no per res, ho vaig fer perquè m'aveia més. Altres voltes ho he fet perquè m'ha convingut. Estem acabant perquè portem una hora. Ahà. 58 minuts portem en este moment. I per qüestions externes hem d'acabar. Sí, no m'has parlat dels límits de l'humor, que és una cosa que pensava que anaves a traure. Què dius? No anem a parlar d'això. Veritat, Jo el eh? que vull és que per acabar que me contes un acudit o algo. Fes-me riure. Raúl, Diego, fes-me riure. Que imbècil, no? És que és una broma que repeteixes de vez en quan. Que he de fer riure. Va. Així com a tal. Entretén-me. Va, pues això... Bueno, ma mare té un cosí que s'anomena Juanjo. Escolta, no tens un acudit? Jo tinc un acudit, un acudit fetitxe, o fetitxe no, que jo és que no me'n recordo dels acudits mai. Però és teu o és no, no el és que meu, t'agrada? és el meu. No. És, Uf, jo sóc ruïníssim és- per és un- acudits que no són meus. És que no me'ls però sé. No, Sempre que vas a algun puesto... Sí, tio, em conta un acudit, això. Sí, i jo sempre conto el mateix. Quin és? Va, conta'l tu. És en castellà. El tradueixes simultàniament? No, passa no, res. perquè no té gràcia, és un joc de paraules, és una puta merda. Ah, tira-li. Vull dir, diu... ¿Sabes que se ha caído el... ¿Sabes que se ha No, espera. ¿Sabes que han entrado a robar en el local contiguo? ¿Conmigo? Ya está. És així, no? Veus com també se fingís la risa? No, està bé, malament. vull dir. Està bé, està bé. No, però no És tens de tu paraules, cap està bé. acudit que digues tinc este, per si de cas. No tinc acudits així, no. O fins i tot tinc això que és Bé, la bomba tinc uno, nuclear. mira, sí, tinc uno que me'n recorde, que no és meu, però és al que et referixes, no? Un acudit Va, que a mi m'agrada. A mi ja acabarem, eh? a mi D'acord, s'acabarem. va. Ostres, quina pressió ara. Atenció. Vale, és que el contaré malament perquè és que no és meu i no me'l sé. Quin és el riu més llarg d'Espanya? I tu ara contesta. Quin? El Guàrdia Civil, perquè naix en Andalusia i mor al País Basc. Ja. És que 10 anys després de... També és un joc de paraules, realment. Sí, no, és... Però sí. tu, les coses que hi han passat, els nazis fora, ETA fora... Ja, però és que això ja és de fa 10 anys que ja no funciona. No com el conmigo, que està a l'ordre del dia. Efectivament. No sé, me'l van contar una volta. L'havia sentit. Sí, a mi m'agrada. L'havia sentit. Està xulo, ja està. Bé, Doncs- doncs mira, és que això ja és insuperable. Sí, vols que ho deixem així? Ho deixem així. Has estat a gust? Has estat còmode en l'entrevista? Sí, és una cosa que soleu fer molt els còmics. Pujar a l'escenari i preguntar a la gent si està còmoda, si està a gust. I és que soc molt insegur, vull dir, Sí. tu em dius que no t'ha agradat un acudit i jo dic, ostres, em tiré un rato pensant... Pues t'ho he dit un parell de vegades. A lo No, millor 3 però no, però 2 sí. No, però... Avui, per exemple, un amic, Simó, m'ha comentat... Simó és bo, Sí, És molt bo. sí. Te'ls he comentat quan he dit els millors Sí, de per l'estat això espanyol. i jo t'ho dic perquè l'he vist, he tingut Sí. la sort. Avui m'ha dit de broma que jo no era original en no sé què. Puf, el que t'han dit. I jo dic, ho dius per alguna cosa, tal? Vull dir, soc molt no, crec que no és innocència, és inseguretat. Depèn de qui t'ho diga, també. Sí, però ja ho dia de broma i crec que qualsevol persona haurà entès que era una broma, però la meva inseguretat ha fet que jo creguera que no. I li he preguntat, hòstia, ho dius per alguna cosa? N'hi ha voltes que sense voler arribem als mateixos acudits, dic, si he fet un acudit, què tal, m'he muntat la meva pel·lícula. Soc insegur. Si fas d'això matèria de comèdia teua, pots arribar a un problema psicològic. Sí, no? No. Pots arribar a triomfar, pensava que anaves a dir-me. No és broma. Sí, bueno. És a dir, si t'utilitzes a tu mateixa de personatge per a fer comèdia, al final... És que crec que, bé, sí, de però no ho personatges fas, sí. tu no ho fas. Bueno, ho fas... Generalment no. Crec que és que crec que la meva vida no és tan guai. Tinc una vida molt normaleta, tu saps, vull dir, alguna volta t'ho he comentat, que no bec, mai he fumat, mai... Ja. No tinc és que eres locures... molt jove, encara no te'n passa coses. Ja, això també és veritat. Per això estan per passar. Sí, Estan... en la ràdio. Sí. Bé està, Raúl Diego Montaner. Sergi,
Pitarch Garrido. Sí, jo és que sempre he posat els dos cognoms. Sí, ha m'ho vas sigut dir una volta. una reivindicació meua. Molt bé. Doncs Sergi Pitarch. Que gràcies. Adéu. Tu i jo ens vegem demà. Quin remei, també. I els que s'estan escoltant, els 2 o 3 que escoltareu això, Sí. inclòs tu, Sí? Res. No, jo el meu no crec que l'escolte. no? No m'escolte mai a mi. Bé, La resta. doncs a lo millor aprofito i faig algun muntatge. Vinga, Raül, gràcies. Vinga, a tu, Vale, a tu, adéu. Sergi.